Benvinguts a la Fira de Fires de Cocentaina i a les microentrevistes que estem fent des d'Ara Multimèdia. I ara estem en Octavio Cerda. Molt bon dia, Octavio. Hola, bon dia. Eres el regidor d'Esports, però la fira és passejar, comprar, menjar... Com encaixem l'esport en la Fira de Fires? Bueno, soc regidor d'Esports i Festes, que encaixa tot. Està clar que en festes... La veritat és que en la Fira de Cocentaina la persona que ve pot trobar de tot tipus. En este cas d'esports estem parlant de que en el carrer Ausiàs March està col·locat tot el tema de bicicletes, de robo, d'esport d'escalar, n'hi ha molta varietat, inclús per la carretera n'hi ha tendes de moto i després estem parlant també de festes que les nostres grans empreses d'indústria que fabriquen trajes també es posen i la veritat és que és d'admirar que traguen les seues obres al carrer. Clar, o sigui que a la fira tenim de tot i podem trobar de tot. A més tenim trobades esportives importants, no? N'hi ha, per exemple, una partida de pilota, tenim diverses coses. Sí, la veritat és que la pilota no falla, la pilota és un dels deports que en fira no para i és d'agrair. En el carrer Cervantes, demà tenen la típica partida i el dissabte també van fer una partida, així que el que li agrada la pilota, que la veritat és que és un deport minoritari, però hi ha molta gent que li agrada. I després tenim el famós trail, que ja has parlat, en este cas... Un altre amic en entrevista. En este cas en Santi, així que serà la setmana que ve i a disfrutar-ho. Molt bé, molt bé. T'ha donat temps a firar o estàs massa ocupat controlant que estiga tot bé? Bueno, la veritat és que això de tindre dos xiquetes, el tema de firar es complica. Simplement pujant-les a les atraccions ja fem prou. Però bueno, sí, això sempre ho deixem per l'últim dia, el tema de firar i bueno, a veure el que les xiquetes vulguin, doncs firarem. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Octavio, que acabes de passar un bon dia de fira. Igualment i un plaer.